El govern d'Esquerra Republicana de Sant Cebrià de Vallalta ha sigut el primer govern que ha creat els pressupostos participatius. D'aquesta manera, les cebrianenques i els cebrianencs poden decidir on dedicar una part dels diners del pressupost municipal. En les dues edicions que hem fet, hi hem guanyat diferents inversions i diferents serveis que han sigut proposats per cebrianenques i per cebrianencs. Continuarem amb aquest compromís. Continuem treballant per tu, continuem treballant per Sant Cebrià de Vallalta. Thank you.